Calafell. Cunit. Cubelles. Vilanova i la Geltrú. Sitges. Garraf. Platja de Castelldefels. Castelldefels. Viladecans. El Prat de Llobregat. L'aeroport. Bellvitge. Barcelona Sants. Barcelona Passeig de Gràcia. Barcelona Estació de França. Barcelona el Clot Aragó. Barcelona Sant Andreu Comtal. Montcada i Reixac. La Llagosta. Mollet, Sant Fost. Montmeló. Granollers Centre. Les Franqueses, Granollers Nord. Cardedeu. Lliniars del Vallès. Palautordera. Sant Celoni. Gualba. Riells i Viabrea, Breda. Hostalric. I final de trajecte, Maçanet, Massanes.